Soc Víctor Álvaro, director artístic de Golems. Ni teatre ni sala, Golems. Per què Golems? Golems és un espai on venir a passar una molt bona estona amb taules i cadires i lloc ideal per tenir la primera cita. L'última, la darrera no, la primera cita. És veritat, hem tingut moltes primeres cites aquí. Participem a Vila Màgica, aquest festival de màgia que finalment aterra i no podia ser d'una altra manera, hem de participar. Nosaltres ens agrada la màgia, sempre hem mirat de posar màgia a la nostra programació i fins i tot en els nostres propis espectacles sempre hi ha una miqueta de màgia. Il·lusionisme, no? Fantasia, passar-s'ho bé, sorpresa, ens agrada. I participem l'11 i 12 d'octubre amb un espectacle Golfo. Golfo per l'hora en què es farà i per qui ho fa Shadow. És un mag que segur que el coneixeu per les xarxes, que fa pickpocket, és a dir, jo duria la cartera lligada amb una cadena o, no sé, cremallera a tot arreu, a totes les butxaques. Però, això sí, amb moltes ganes de passar-vos-ho bé. Quina programació fem a Golems? Variada. Ens agrada la programació variada, però per damunt de tot, la programació de passar-nos-ho bé. Tenim molta comèdia, molt de stand-up comedy en molts idiomes, i quan dic molts idiomes, són molts idiomes. Si parles molts idiomes o t'agrada practicar molts idiomes, pots venir aquí a escoltar-los. Anglès, francès, italià, evidentment, català, castellà, brasileiro, àrab, euskera. Un cop vam fer una funció en euskera. Sí, també. No és el que passi més sovint, però sí. Tenim molta comèdia en molts idiomes. I també tenim molt tap dance o claqué. Som l'únic escenari estable on constantment, no cada dia, que la gent ha de descansar, pobres ballarins, però on hi ha un escenari permanent per ballar tap dance, claqué. Barcelona és una de les ciutats més punteres pel que fa al claqué i venen estudiants de tot el món a aprendre. Del 7 al 10 de novembre tenim un altre festival, com no, que es diu Iniscena. Anem per la 6a edició, si no m'equivoco, com ens va pillar el Covid pel mig, em descompto sempre. Total, festival de teatre italià. I aquest any, la crème de la crème, ja sé que és francès això, però venen unes titelles sicilianes, unes titelles històriques. Som molt afortunats de tenir aquest espectacle de titelles sicilianes aquí. Unes titelles que fan més d'1 metre d'alçada cadascuna d'elles, imperdible, però imperdible de veritat. Finalment revelarem el misteri que per alguns no és un misteri. Golems! Per què golems? Perquè un golem és un ésser mitològic que ha de ser creat. Així com les fades existeixen. El golem no. El golem ha de ser creat per la mà de l'home o de la dona. Té millor un nom així per un lloc d'arts escèniques.